seguim amb les cap dona, en aquest cas tenim la cap dona en re elaborada amb quatre mals diferents, amb notes torrefactes que li confereixen el gust especial que ara veurem, i poc més, que té un premi, el Premi Forquet d'Or, una de les millors cerveses del 2009. I em deixo alguna cosa, que ja posarem el link i ja veurem quina és, que hi havia tres coses especials a dir, doncs res, anem a tastar-la. Sí, ja sé el que em deixava, que cal consumir-la a 6 graus, perquè surtin tots els sabors. No sé si la tinc a 6 graus, però segurosa ho és. Doncs res, una cap dona més.